La Junta de Govern ha passat a es donar compte eh, dels padrons fiscals de CIVI, CIAE i les taxes, eh, que avui comença perquè avui comença el període recaptatori a nivell voluntari. Totes les persones eh, poden començar des d'avui a fer els pagaments d'aquestes taxes. Eh, que hi ha hagut un, un increment de 0,68% en relació a CIVI perquè ha estat fruit d'una decisió de l'anterior govern. Les taxes que avui se posen s'obrin perquè siguin pagades per tots els veïnats i veïnades són unes taxes que va aprovar l'anterior equip de govern del Partit Popular. Nosaltres ja estem elaborant les eh, propostes per les taxes de cara al 2016. Per això hi ha aquest increment eh, que d'alguna manera han hagut de, de, fer, de, de fer front perquè no em pogut fer cap modificació perquè segons la llei havíem de, de complir amb, amb els acords de, del govern anterior. El eh, que estem estudiant de cara al 2016 és com incrementar civi diferenciat per usos que no siguin residencials i ja estem elaborant d'una manera molt detallada des de la de regidoria d'Hisenda com incrementar eh, aquest IBI en els usos comercials de cara a l'any que ve.